Pessonada, l'edat de les pedres. Quan jo tenia 8 anys, vam abandonar el poble perquè amb el Puig ja no s'hi podia viure. El pare ens deia sovint que la culpa de tot li tenia la pesta de la filocera, que havia exterminat les vinyes a principi de segle, quan ell encara era jovenot. A Cal Esquerrer van quedar tan atordits que no van tenir esme per replantar les feixes amb ceps americans, tal com s'apressaven de fer les altres cases del poble. Mon pare va començar a anar a jornal per aquests mons de Déu, fins que van arribar els de la Riegos i el van llogar per la construcció de la presa de Susterris. Acabat el mur de l'embassament, es va trobar sense feina, amb les terres mitgermes i amb 5 boques per a tipar. La padrina, la mare, mon germà Domingo i la Mercè i jo, que érem germanes bessones. Encara van fer la viu-viu uns anys, fins que es va morir la padrina. Ja veuràs com ara que han enterrat la vella, els de l'Esquerrer fotran el camp cap a Amèrica, deien al poble, quan van vendre la ruca i l'escamot de cabres. I tenien raó. 2 mesos més tard, tancàvem casa. La nit abans de marxar la vam passar en blanc, fent dissabte per tots els racons de la casa. Com que, segons deia el pare, havíem de tornar al cap de 5 anys després de fer fortuna, la mare volia que la casa quedés neta i endreçada. Fins i tot ens vam anar a ma germana i a mi que féssim els llits. Mentrestant, el pare i el Domingo apariaven les goteres de la teulada, tatxonaven les finestres per dintre i tapaven el gaial dels caps de casa amb saques de palla. El dia 1 de gener de l'any 1923, el jovenot de Gavatx ens acompanyà amb les mules a la Pobla per agafar el cotxe de Tàrrega. Recordo que quan vam passar per Tremp, la mare ens va dir que ens hi fixéssim bé en aquell poble, perquè en tornar d'Amèrica ens portarien allí, en un col·legi de monges, per aprendre de lletra i de costura. A Tàrrega vam agafar el tren de Barcelona i un cop allí ens vam embarcar amb el Reina Victòria Eugènia, un vaixell que llavors em va semblar més gran que el poble de Maspuig tot sencer. La travessia va durar 19 dies i 20 nits i se'ns va fer interminable. D'allà estant ens afiguràvem el Puig com un paradís, com un poblet de pessebre arrecerat a la falda de Roca-roja. I llavors imaginàvem el carrer de Missa amb una casa que fora tenia les finestres i el balcó emblanquinats de calç i per dins feia olor de lleixiu i tenia els llits fets. Desitjàvem tant el poble que el vèiem cada instant. El vèiem en la gorra musca que exhibia el moliner d'Arancís. El vèiem en la fotografia del poble que presidia el menjador, la qual, malgrat ser borrosa i en blanc i negre, ja ens encarregàvem nosaltres de tenyir-la amb els colors vius de la nostàlgia. En fi, el vèiem quan el dia del mandongo el Roca de Gavet tastava la llonganissa i bramava: «Carallot de Déu, que bona que us ha sortit». Al temps de la collita del blat de moro hi havia el costum de deixar les pinyes atarterades al camp. Per protegir-les de la intempèrie, es cobrien amb les mateixes canyes del panís, construint així una mena de garberes d'uns quants metres d'alçària que reben el nom de trojas. Al mig d'aquelles planúries ens semblaven autèntiques muntanyes. Des del capdamunt de la troja, ens deia el pare rient per sota el nas, un dia clar es veu la roca de Malpuig. La Mercè i jo ens hi corríem d'enfilar, clavàvem els ulls a la ratlla de l'horitzó fins que ens cansàvem de no veure res més que el cel. Vam aturar el cotxe a l'entrada del poble. Li vam donar una bona propina i vam posar els peus damunt del fang. Plovia a bots i barrals. Mentre l'auto maniobrava, vam agafar les maletes i vam enfilar el carrer de la Font amb l'aigua fins als turmells. Naturalment que aquelles cases eren molt diferents de les que nosaltres havíem deixat feia 50 anys, i així tot vam anar directes a la porta de Cal Esquerrer. Una barra travessera lligada al pany amb un filferro mantenia la porta ajustada. Només d'entrar ja vam sentir el clapoteig de les goteres que anaven per tota la casa. La Mercè es va treure la llanterna de la butxaca de la gavardina i la foscor es convertí en un munt de runa. El primer pis de la casa, on hi havia el menjador i el foc, s'havia ensorrat. Només hi quedava la part de les escales.
Allà dalt, a mitja paret, encara hi penjava un calendari amb el desembre de l'any 1922 sense arrencar. No et moguis d'aquí, Lola. Vaig a veure com està el pis de dalt, em va dir ma germana. I desaparegué escales amunt darrere un feix de claror. Al cap d'una mica vaig sentir el trepig dels seus passos damunt del trespol. Mercè, Mercè, que encara estan fets els llits? Vaig cridar un parell de vegades per damunt del xipolleig de les goteres. Ella no va contestar. Poc després es produí un terrabastall estrepitós com si el món sencer se n'hagués d'entrar. Sort que era vora la porta i em vaig orientar per la llum que entrava del carrer. A l'acte em vaig fer càrrec de la desgràcia, de manera que vaig començar a trucar les portes com una esperitada. Auxili, auxili! La gent es feia a la finestra i al veure'm xisclar sota la pluja feta una calamitat em miraven com si fos una bruixa o una vella tocada al bolet. Ajudeu-me! Hi ha hagut una desgràcia. Ma germana està atrapada dins de la casa. Tan aviat com va acudir la primera dona, li vaig dir: no sé qui sou, però segur que us conec perquè jo sóc la Lola de l'Esquerrer, que he tornat de l'Argentina. I es va esconsar que aquella vella era la Pilar de la Reguaire, una nena amb qui jo havia jugat en somnis durant 50 anys. Fins al cap de molta estona, que van arribar els bombers de la Pobla, no vam trobar el cos de ma germana colgat de bigues, de rocs i de panasques de guix. L'endemà passat li vam donar sepultura en una tomba cavada al cementiri del poble. Sovint em llogo un taxi i la vaig a veure. El taxista ja em coneix. Només de veure'm ja em fa: què, Lola, anem al cementiri? Ens hem fet molt amics i m'ha promès que quan jo em mori ell s'encarregarà que m'enterrin al costat de la Mercè i em farà un tartaret de rocs damunt la tomba. Les pedres, saps, no tenen edat. Els anys és com si no passessin per elles. De vegades, quan pujo pel caminet del cementiri i plego un roc de terra per portar-lo a ma germana, penso que la pedra és allí des de fa moltíssims anys i doncs que va veure com la Mercè i jo fèiem saltirons per aquelles costes de Romers.